Diversos moviments ecosocials sortim al carrer per donar suport al País Valencià i criticar la mala gestió política. Els responsables polítics, amb Carlos Mazón com a principal responsable, no han estat a l'altura de les circumstàncies, no han atorgat les ajudes en temps ni van avisar de l'alarma amb antelació. Remarcant la vital importància de la tasca i la funció d'organitzacions científiques com l'AEMET, per avisar i informar sobre alertes i l'evolució d'aquests fenòmens extrems. No obstant, els governs polítics segueixen implicant en seguir creixent i augmentant les emissions. No actuar suposa cada any un augment d'aquests fenòmens que amenacen les nostres vides. A València, el govern central i la Generalitat estan obsessionats amb ampliar el port de València, que agreujaria la crisi climàtica i degradaria el territori. Els moviments ecologistes exigien que s'abandonin aquests projectes i es destinin els seus doblers a les ajudes i a la recuperació de les zones afectades per la dana. Mazón, divisió!